Els empresaris amb una concessió de platja a Eivissa asseguren que ni les gandules ni els parasols es lluguen i tampoc els serveis d'esport nàutic. El sector apuntant que una de les causes d'aquest descens és l'oferta tot inclòs, ja que els visitants deixen de consumir fora de l'hotel. El teu tot incluït en l'hotel. Ja sé que és el de la piscina, perquè tiene sus copas gratis, tiene sus dados gratis para los niños, tiene la hamaca gratis, tienen todo gratis. Entonces piensas, ¿para qué voy a la playa? A pagar una hamaca 4, 5 o 6 euros cuando tengo un hotel gratis. A la baixada en els ingressos d'aquests empresaris s'afegeix que en els darrers 3 anys ha pujat un 30% el cànon que han de pagar per mantenir la concessió. Tot i això, diuen, no han incrementat els preus dels serveis que ofereixen. Llogar un parasol i dues d'aquestes gandules costa 18 euros. Molts prefereixen estendre les seves tovalloles a l'arena. Jo prefereix una sombrilla i una estora que no pagar 7 euros d'una maca. Si vais per tot el dia encara, però si vens per un rato, com per exemple venim naltros, sí, resulta una mica tacar. Els municipis més afectats són els que reben tradicionalment turisme familiar, com Santa Eulària. El turisme jove manté l'activitat a les platges de Vila i Sant Josep.